les parts del cos humà. Cap, el cap. Cabells, els cabells. Ulls, els ulls. Pestanyes, les pestanyes. Nas, el nas. Orelles, les orelles. Llavis, els llavis. Boca, la boca. Dents, les dents. Llengua, la llengua. Coll, el coll. Esquena, l'esquena. Dit, el dit. Dits, els dits. Mà, la mà. Mans, les mans. Braç, el braç. Genoll, el genoll. Cama, la cama. Peu, el peu. Melic, el melic. Panxa, la panxa. Pit, el pit. Molt bé, repetim. Cap, el cap. Cabells, els cabells. Ulls, els ulls. Pestanyes, les pestanyes. Nas, el nas. Orelles, les orelles. Llavis, els llavis. Boca, la boca. Dents, les dents. Llengua, la llengua. Coll, el coll. Esquena, l'esquena. Dit, el dit. Dits, els dits. Mà, la mà. I mans, les mans. Braç, el braç. Genoll, el genoll. Cama, la cama. Peu, el peu. Melic, el melic. Panxa, la panxa. Pit, el pit.